El proper divendres 30 d'octubre, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament de Barcelona presentem una declaració institucional per commemorar el Dia Internacional contra la Violència envers les Dones, que és el 25 de novembre. En aquesta declaració institucional refermem el nostre compromís per erradicar la violència contra les dones. Així mateix fem palesa el suport, posem de manifest la necessitat de continuar utilitzant les eines i creant-ne de noves per lluitar contra la violència masclista. Recordar que hi ha una llei del Parlament de Catalunya del mes d'abril del 2008, aprovada per unanimitat, que és la llei del dret de les dones a viure sense cap tipus de violència i a erradicar la violència masclista. Així mateix, reivindicar el paper que han fet les dones i les entitats de dones per erradicar la violència masclista, tot el suport institucional i del ple de l'Ajuntament de Barcelona envers aquest col·lectiu d'entitats i associacions que dia a dia, històricament, han treballat per erradicar la violència masclista. El recordar i, per tant, el nostre condol a aquelles persones que han mort, i en aquest cas hem de lamentar que 8 dones han estat assassinades, han perdut la vida en mans de les seves parelles i exparelles durant aquest any 2009 al nostre país, a Catalunya, i per tant el nostre record per totes elles i també per aquelles famílies que han patit la violència masclista. Un cop més, l'Ajuntament de Barcelona diu no a la violència envers les dones i per tant, malauradament, hem de continuar recordant any rere any la data del 25 de novembre com a dia de commemoració per lluitar contra la violència envers les dones. En tot cas, que el silenci no ens faci còmplices d'aquestes actuacions i per tant nosaltres, com a grup municipal, hem cregut oportú presentar aquesta declaració institucional al ple de l'Ajuntament de Barcelona.